Bon dia a tothom. Si sembla, començarem aquesta roda. Avui, a la candidatura d'Unitat Popular Defensem la Terra, posarem sobre la taula quatre temes. El primer d'ells és, novament, aquestes pluges torrencials i els seus efectes que hem viscut a diferents municipis de Catalunya. Primer de tot, com sempre, volem traslladar el nostre condol als familiars i amics de les víctimes de Sant Quintí de Mediona i tot el suport a les persones que s'han vist afectades per aquests aiguats els darrers dies al Principat de Catalunya. Novament, agrair la feina feta als serveis públics i la dedicació a les tasques d'emergència. Fa temps que des de la CUP alertem d'aquesta emergència climàtica que viu el país. Hem vist sequeres, hem vist temporals, a Glòria, a Aldana, i novament es repeteixen aquests aiguats. Nosaltres tenim clar que és un tema que s'ha de treballar, que s'ha de fer front a aquests canvis que estem vivint, a aquesta emergència climàtica, i que el govern no està fent la feina. De fet, va tard, sempre va tard, i en aquest cas ni els avisos han funcionat. Fan moltes proves durant la setmana amb la població per garantir que funcioni correctament aquests simulacres i a l'hora de la veritat després no el rep ningú. Per tant, es deixa de nou els ajuntaments i els veïns i les veïnes perquè s'espavilin i facin el que puguin. Nosaltres, davant d'aquest fet, com saben, vam presentar una llei que esperem que en el proper ple ja tiri endavant la creació de la ponència de llei, la qual presidirem, una llei per fer front a l'emergència climàtica i on precisament posem de relleu la necessitat de revisar tots els instruments de planificació abans de finalitzar el 2026. I aquests elements, entre d'altres, aquests plans són els plans d'infraestructura, els plans hidrològics i de prevenció de riscos d'inundabilitat o els plans de protecció civil, que cap d'ells estan preparats per aquesta emergència climàtica que viu el país. Per tant, fem una crida a que aquesta llei tiri el més aviat possible per posar les mesures necessàries, les mesures polítiques necessàries per fer front a tot el que està passant al nostre país. En segon lloc, els parlarem de Rodalies. Com saben, estem visquent un nou caos ferroviari dia rere dia. En aquest cas, els més afectats, els usuaris més afectats són els usuaris de l'R2 i l'R2 Sud, que han vist com han començat les obres en aquest tram entre Sitges i Gavà, amb un pla alternatiu que ha posat sobre la taula el govern i que no està funcionant, que està provocant retards considerables i una afectació important als usuaris d'aquest servei, i també hi ha una manca clara d'informació. Per tant, novament es torna a repetir el que ja hem viscut amb d'altres talls al país en aquests darrers mesos i que no s'ha fet bé la feina de prevenció i de preparació d'aquests plans alternatius. I ens fa molta por perquè tots sabem que després d'aquest tall durarà una setmana, però després sabem que vindrà el de la R3, que durarà 16 mesos, i veient les males experiències que anem vivint, els diferents talls que s'estan fent a Catalunya, ens fa molta por que repeteixi el mateix i que al final qui pagui les conseqüències sempre siguin els veïns i les veïnes dels nostres municipis. I que ens sap molt de greu que el govern no prengui les mesures necessàries, tot i que els hi hem fet arribar per evitar, i també els hi ha fet arribar a les diferents entitats del país que treballen la mobilitat, les mesures per fer bé les coses i garantir que no repeteixin el que ara està passant entre Sitges i Gavà, però que també han patit a les Terres de l'Ebre o a Tarragona mateix. I també hem de recordar que també vindran els talls a l'R11, a l'R2 Nord, etc., que venen uns mesos molt complicats i que ens cal un govern que posi solucions i no ho està fent. Tot és un desgavell, Rodalies és un desgavell, és un caos i la xarxa ferroviària va caient en trossos mentre que els usuaris i les usuàries abandonen els serveis de la xarxa ferroviària per agafar el vehicle privat
com a única alternativa davant aquest caos ferroviari. En tercer lloc parlarem dels infiltrats. Com saben, doncs, el senyor Grande Marlaska ha decidit, mitjançant el Consell de Ministres, que és l'òrgan que ho ha d'aprovar, designar el comissari responsable de les operacions d'infiltració que s'han viscut al nostre país, el volen designar com a número 3 d'Interior. Recordar doncs, que aquest senyor, del 2018 al 24, va estar al capdavant de la Comissaria General d'Informació i el Servei d'Intel·ligència del Cos Nacional de Policia, sota les ordres del quals van actuar tota aquesta colla d'infiltrats al moviment independentista, als moviments d'esquerres i als moviments socials. Per tant, és una mala notícia per tots els moviments i una mala notícia que aquest govern decideixi premiar d'aquesta manera aquesta persona que ha provocat totes aquestes infiltracions que estava al cas i que de fet s'estan investigant. I per últim lloc, també parlarem de les competències. Com saben, avui s'està parlant a bastament sobre les competències, en aquest cas d'immigració. La CUP volem i exigirem totes les competències, siguin les d'immigració i les que facin falta. De fet, pensem que s'han d'exigir totes. I concretament amb aquesta el que entenem és que hi ha una estructura racista, que és l'estat espanyol, i ho hem vist amb les polítiques que han estat fent migratòries dels darrers anys, com per exemple amb la llei d'estrangeria. Per tant, el que nosaltres entenem és que aquesta competència Catalunya també l'ha de tenir i que s'ha de fer el més aviat possible aquesta i totes les necessàries per garantir els drets de la ciutadania de Catalunya. Si tenen alguna pregunta.